Sant de pedra, de 3 lletres, els dèiem. La resposta era Roc, Sant Roc, concretament. Avui, en honor d'aquell mític primer telenotícies del Salvador Alsius, els hem triat 4 sants relacionats amb els jocs de paraules. Si agafem el calendari d'ara endavant, amb el primer que topem és amb Sant Josep, el 19 de març. Sant Josep, patró dels fusters i sant de tots els peps i totes les pepes, ho és per motius enigmístics, per una inscripció acrònima al seu bastó florit, PP. Però aquestes dues P's no designaven cap partit polític, sinó que eren les inicials de Pater Putativus, és a dir, pare per poders i no pas biològic de Jesucrist. Si tirem més endavant i passem ja al 4 d'abril, topem amb un altre sant relacionat amb els jocs de paraules. Sant Isidor, un monjo de Sevilla del segle VII, que és conegut, entre d'altres coses, per haver escrit unes fantasioses etimologies. Una mena de diccionari coromines de l'època, però molt menys científic i molt més fantasiós. Sant Isidor, entre moltes d'altres, fa derivar el terme llatí homo, que és l'arrel de l'home, de humus, que és el mot llatí que designa el fang, perquè, diu ell, l'home prové del fang, per motius bíblics. El 6 de maig, tirant més endavant encara, topem amb un sant absolutament sorprenent. Sant Joan Anteportam Latinam. Tot aquest nom és un sol sant. És el sant patró del gremi de les arts gràfiques i du aquest nom perquè, teòricament, va fer un miracle davant d'una de les 14 portes que donaven accés a Roma. I és per això que no és un Joan Pelat, sinó Joan Anteportam Latinam. La longitud d'aquest nom ens porta a la memòria el nom d'un nano sevillà que recentment ha saltat als mitjans per dir-se Kevin Costner Pérez. No només Kevin, sinó que sa mare devia pensar que per acabar de retre homenatge al seu actor preferit ja li posava nom i cognom i aquest pobre noi es diu Kevin Costner Pérez. Finalment, el darrer sant del qual els volem parlar és Sant Pancràs, que se celebra el 12 de maig i és el patró de tots aquells que busquen feina. És per això que els catalans sovint hem fet una homofonia, és a dir, un joc de paraules dient que Sant Pancràs és sinònim de Sant Pancaràs. Avui els volem deixar amb un enigma políglota. Les dues grans motivacions per aprendre llengües han estat sempre comerciar i lligar. Per això, les primeres coses que aprenem a dir en les noves llengües que aprenem són quan val o bé t'estimo. Els mariners, que es vanten de tenir un amor a cada port, fan col·lecció de t'estimos en tota mena de llengües. Je t'aime, I love you, ti amo, s'agapó, etc. Si totes les nostres llengües veïnes fan servir el verb amar per a aquesta construcció, com és que en català fem servir un verb més neutre, com estimar?